La història del Temple de la Sagrada Família de Barcelona no s'explica sense el mecenatge de Josep Maria Bocabella i Verdaguer, nascut a Sant Cugat del Vallès l'any 1815 i propietari de la desapareguda impremta i llibreria religiosa Vídua Pla, situada entre els carrers de Cotoners i de la Princesa, a la capital catalana. La història de Bocabella i el Temple de la Sagrada Família comença l'any 1861, en un moment de grans transformacions econòmiques que dibuixen nous models socials. Després d'un viatge a Roma va decidir impulsar els valors tradicionals de la família cristiana i va fundar l'Associació de Devots de Sant Josep, que arribaria a reunir 600.000 associats. També va fundar i publicar una revista que s'anomenava El Propagador, que durant anys es va distribuir entre els associats de Sant Josep i que va arribar a tenir un llançament de 25.000 exemplars quinzenals. Amb aquestes iniciatives, el seu històric negoci, fundat el 1794, assoliria l'etapa de la seva plenitud. L'any 1881, Bocabella va fer realitat la culminació del seu projecte. Va comprar uns terrenys a l'Eixample, llavors en procés d'urbanització, en una zona coneguda com el Poblet. Aquell terreny li va costar 172.000 pessetes de l'època, l'equivalent actual a uns 2 milions d'euros. Sobre aquells terrenys s'hi edificaria el Temple de la Sagrada Família i amb noves aportacions de Bocabella es traçarien els primers plànols i es posarien les primeres pedres. Seria el mateix Bocabella el qui contractaria Antoni Gaudí, arquitecte del projecte i director de les obres fins al 1926. I si bé és cert que l'aportació de Bocabella només va ser el principi d'una realitat, actualment en procés de conclusió, també ho és que la seva empenta i la seva confiança inicials resultarien decisives per a donar continuïtat a l'obra de construcció més enllà de la seva mort, l'any 1892. El Temple de la Sagrada Família no tan sols és un dels grans edificis religiosos de la ciutat. És bàsicament un dels grans atractius turístics de Barcelona i generador d'una importantíssima activitat directa i indirecta que té un fort impacte en benefici de l'economia del país.